En aquest segon vídeo explicarem com cercar informació a les bases de dades per obtenir resultats pertinents, és a dir, com formular preguntes a aquestes bases de dades. I en segon lloc, farem menció al que és tot el tema de la citació bibliogràfica i com elaborar referències bibliogràfiques, és a dir, recuperar informació d'aquestes bases de dades i utilitzar-la al vostre treball, com fer-ne un ús ètic i legal, i utilitzar l'estil de citació APA, de l'American Psychological Association, en la 7a edició. Aquesta és la metodologia de treball que hem tractat en l'anterior vídeo. Ja hem definit el tema, hem detectat les paraules clau, triem la font d'informació i ara és aquest el punt en el que ens trobem. Com formular preguntes a una base de dades per assolir resultats pertinents. Diferents estratègies. Com podeu veure aquí a la diapositiva, aquests cercles fan referència al que són els operadors booleans. Treballem per conjunts i a partir de dos o més conceptes emprem determinats operadors booleans, entre d'altres l'AND, l'OR i el NOT. El primer de tots, l'AND, serveix per recuperar tots aquells documents on apareguin els conceptes que hem introduït. En aquest cas, per exemple, cerquem recursos didàctics en ciències naturals. El cercle de l'esquerra correspon als documents que contenen el concepte de recursos didàctics i el de la dreta el concepte de ciències naturals. Tots aquells documents on trobem aquests dos conceptes, recursos didàctics i ciències naturals, queden representats a la secció marcada en color blau. L'OR és un operador booleà que ens va molt bé per utilitzar sinònims o termes relacionats. Per exemple, cerquem recursos didàctics en biologia, però podem ampliar i buscar sinònims o termes relacionats, botànica, ciències ambientals o ecologia. Per combinar aquests conceptes, que són sinònims o termes relacionats, usem l'OR. La cerca recupera documents amb un, dos o més conceptes o tots els que introduïm a la cerca. I en darrer lloc tenim el NOT. Aquest és excloent. Anem amb compte perquè podem perdre informació si no està ben aplicat. En aquest cas, per exemple, busquem documentació que tracti sobre pandèmies en general, però no de la Covid-19. Els documents que queden a la secció de l'esquerra, en color blau, serien aquells on consta el concepte de pandèmia, però que no tracten el tema de la Covid-19. Altres estratègies de cerca són, per exemple, el truncament. Podem utilitzar l'asterisc o el símbol de dòlar. En general, la gran majoria de bases de dades fan ús de l'asterisc. Si us hi fixeu, al quadre de mà dreta tenim el concepte de child. Si volem recuperar conceptes que tenen la mateixa arrel, emprarem l'asterisc. D'aquesta forma ens garantim que recuperarem documents on apareguin els conceptes de child, children, childhood, childcare o el concepte de childish. El darrer concepte, el de childish, està marcat en vermell perquè heu d'anar amb compte amb aquesta estratègia, perquè pot recuperar falsos amics. En aquest cas, childish faria referència a infantil com a adjectiu i no és pertinent a la nostra cerca. I en darrer lloc, la cerca per frase. Utilitzem les cometes sempre que el concepte que estem utilitzant tingui dues o més paraules. Utilitzant les cometes ens garantim que fem una cerca de forma literal, en el mateix ordre i la mateixa forma. És a dir, busco documents que tractin sobre investigació socioeducativa. Si no poso les cometes a l'hora de fer la cerca, recupero documents on apareix el concepte d'investigació, altres documents on apareix el concepte socioeducativa, documents on apareix el concepte d'investigació, X nombre de paraules entremig o paràgrafs i després el concepte socioeducatiu, amb el qual queden massa allunyats i segurament no tenen relació. Llavors, si volem fer una cerca literal, en el mateix ordre i forma, fem ús de les cometes. Veiem un exemple. Cerco informació sobre educació emocional i propostes per a la tutoria. Aquesta seria la seva traducció a l'anglès, al segon bloc. Com veiem, en cas que usem bases de dades en anglès, doncs traduirem el títol d'aquest hipotètic treball. Fixeu-vos. Tenim dos conceptes, el d'educació emocional i el de tutories. El primer bloc, el de dalt, són tots els conceptes que són sinònims o termes relacionats. Llavors utilitzem educació emocional, desenvolupament emocional, intel·ligència emocional, entre cometes cadascun dels tres conceptes. I el segon bloc, els que correspondrien a tutoria, acció tutorial o assistència pedagògica, també entre cometes. Per tant, l'ús dels operadors booleans en aquest cas és de la següent manera. Tenim l'OR pels sinònims o termes relacionats del primer bloc. Passem al següent concepte, per tant, utilitzem un AND. I al segon bloc, tots els sinònims o termes relacionats de tutoria aniran acompanyats de l'OR.
D'aquesta forma, li estem plantejant a la base de dades que faci una cerca per recuperar documents on apareguin els dos conceptes i sinònims o termes relacionats quant a educació emocional i propostes per a la tutoria. Altres estratègies de cerca és aprofitar els filtres un cop hem formulat la pregunta a la base de dades. Obtenim aquests resultats, doncs podem aplicar filtres. Aquí el primer que veieu, a mà esquerra, és el del cercavip. Són els filtres corresponents al nostre catàleg. El segon faria referència a la base de dades ERIC, el tercer a la base de dades d'Scopus i el darrer, el quart, a Dialnet. Això us permet que quan llanceu la cerca, un cop obteniu aquests resultats, els podeu filtrar. Podeu triar el tipus de document, per exemple, articles. La cronologia en el qual han estat publicats, és a dir, busco articles que hagin estat publicats en els darrers 5 anys. Agafo la data de creació, en aquest cas, o la data de publicació, i que quedi acotat entre el 2018 i el 2024. Després ja veureu que cada base de dades té els seus propis filtres, no tots es van repetint. Ja hem aplicat la cerca, hem formulat la pregunta a la base de dades, hem obtingut uns resultats i ara toca analitzar-los i avaluar aquests documents. Llegiu l'abstract. La majoria de documents tenen un resum. Sobretot això es veu en els articles. Hi ha un abstract o resum format per 200 o 300 paraules que ens resumeix de forma breu de què tracta aquell article o aquell document. Si és pertinent, reviseu la bibliografia, és a dir, amb quines fonts han treballat aquell autor o aquells autors per elaborar el seu treball. Això us permetrà ampliar informació. I a més, si és pertinent, doncs reviseu els descriptors o paraules clau que estan utilitzant els autors, perquè això us permet rellançar la cerca i enriquir-la sempre que detecteu noves formes d'anomenar allò que esteu estudiant. I en darrer lloc, com dèiem, si és pertinent, reviseu també si ha estat citat amb posterioritat. Posem per cas, l'article que heu trobat és molt bo pel vostre treball i va ser publicat el 2018. Doncs veiem que hi ha la secció a la base de dades que diu Cited by, és a dir, citat per. Aquest article que es va publicar el 2018 ha estat citat per altres autors en posterioritat, l'any 2020 i el 2022. Això us permetrà obtenir informació molt més recent sobre un tema. En resum, com dèiem al principi del primer vídeo, no és una metodologia de treball lineal. Depenent dels resultats, anem reformulant la nostra cerca. Per últim, tot el que fa quant a la citació bibliogràfica. Hem recuperat tota una sèrie de documentació a les bases de dades i en fem ús pel nostre treball. Els hem de citar de forma pertinent. Per què citem les fonts? Com veieu aquí, perquè reconeixem el treball de terceres persones, perquè documenten també la nostra trajectòria, és a dir, com hem construït el nostre treball, perquè algú el pugui resseguir, si vol, pugui resseguir la nostra trajectòria i ampliar informació o comprovar o contrastar informació. I perquè, a més, aporten credibilitat al nostre treball, a la nostra feina. Penseu que en l'actualitat, a més, podeu citar qualsevol mena de material. Poden ser articles, o llibres, o documents sonors, o fotografies, però també entrades de les xarxes socials. I com us deia, vosaltres heu d'utilitzar l'estil APAL de l'American Psychological Association en la 7ª edició. Hi ha tota la documentació a la nostra pàgina web del CRAI. A banda, també teniu eines de citació automàtica, com per exemple poden ser els gestors bibliogràfics, que us ajuden a redactar i a citar de forma automàtica i a publicar la bibliografia amb un sol clic. Això és bastant interessant. A continuació teniu un tercer vídeo on explicarem com fer cerques a la base de dades ERIC.